El Parc de la Llera del riu Besòs va ser l'escenari perfecte pel setè cross de la temporada del Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. El clima, però, no va acompanyar els corredors. La pluja va ser una constant durant tota la jornada. Tot i la pluja, van participar en aquesta prova de la Challenge de Cross Escolar 290 nens, nenes i joves. A causa de les condicions climàtiques desfavorables, l'organització del cross va haver de modificar les sortides dels participants. Per tal de minimitzar l'impacte de la pluja als corredors, es van agrupar categories i modalitats. Els més grans, de 13 a 18 anys, van competir tots junts. Més tard, es van programar les sortides dels més petits, fent coincidir a nens i nenes de la mateixa franja d'edat. Tot i això, la competició es va dur a terme sense incidències i cada corredor va puntuar la seva classificació. La darrera prova del circuit serà la cursa Summit. Se celebrarà el pròxim 27 de maig al Parc del Clot. Una cursa familiar amb ambient festiu, que servirà com a cloenda de la temporada i on es farà l'entrega de guardons de tots els premiats del curs.